Macià proclama la República Catalana dins d'un estat federal després que Lluís Companys proclamés la República Espanyola des de l'Ajuntament. Al mateix temps, Madrid es proclamava una república. Aquesta proclamació de Macià fou rebutjada pel nou govern provisional de la República. Una visita del govern espanyol a Catalunya aconsegueix la renúncia de Macià a un estat català i l'acceptació d'una autonomia sota un organisme anomenat la Generalitat. Com Macià va dir a la seva dona, és el dia més trist de la meva vida. La Constitució de 1931 permetia l'elaboració de l'Estatut d'Autonomia i els governants catalans van elaborar un projecte d'Estatut, el de Núria, el 1931. Aprovat per un referèndum a Catalunya, va ser retocat i aprovat pel Parlament espanyol, les Cortes, malgrat una forta campanya anticatalanista a Madrid. L'autonomia catalana quedava definida amb l'Estatut d'Autonomia de 1932. No cal dir que s'apreciaven moltes diferències entre l'Estatut de Núria i el del 32. L'Estatut de Núria de 1931 proclamava que Catalunya era un estat autònom. El del 32 definia Catalunya com una regió autònoma. De ser el català llengua oficial i única, va passar a ser cooficial amb el castellà. El poder a Catalunya, el 31, ens deia que emanava del poble català, mentre que en el 32 el poder emana de la voluntat de les Corts espanyoles. Una mirada ràpida als dos estatuts ens mostra enormes diferències. Per començar, fixeu-vos, no hi ha preàmbul en el del 32. Més endavant hi observem aquelles diferències importants que anomenàvem abans. L'article 1 del 31 ens diu Catalunya és un estat autònom dintre de la República Espanyola. A la dreta ens diu el del 32, Catalunya es constitueix en una regió autònoma. Més avall hi veiem l'article 2 del 31, el poder de Catalunya emana del poble i el representa la Generalitat. A l'article 1, disposicions generals del títol 1 del 32 ens diu el seu òrgan representatiu és la Generalitat. No indica res d'aquest poder del poble català. Més endavant hi trobem la llengua serà oficial o la llengua catalana és com el castellà llengua oficial a Catalunya. Per tant, ens confereix el que s'anomenaria la cooficialitat. Més endavant, altres diferències importants, sobretot les que fa referència a l'ensenyament, les competències sobre ensenyament. Observeu l'article 13 de Núria. Correspondrà a la Generalitat de Catalunya la legislació exclusiva i l'execució directa de les seves funcions. L'ensenyament en tots els seus graus i ordres als serveis de l'instrucció pública, belles arts, museus, arxius, biblioteques i conservació de monuments. Tot això dependria de la Generalitat amb una legislació exclusiva. Malgrat tot, en el 32 no existeix aquesta competència, ja que la Generalitat de Catalunya podrà crear i sostenir els centres d'ensenyament en tots els graus i ordres que cregui oportuns, amb independència de les institucions docents i culturals de l'Estat. Això vol dir que hi haurà doble xarxa educativa a Catalunya, la de la Generalitat i la de l'Estat. Més endavant hi trobem altres diferències que poden ser curioses, però també que mostren una gran diversitat de parers sobre molts aspectes d'autogovern. Així doncs, per exemple, ens trobem que Catalunya no dispondrà d'una hisenda i, per tant, no dispondrà d'una possibilitat de recaptació d'impostos. Ho faria sempre doncs, recaptant per delegació de la hisenda de la República. Més endavant hi trobem també aquestes altres diferències, com, per exemple, si a Catalunya es va decidir abolir tots els títols nobiliaris, evidentment que això no consta en el del 32. Així doncs, també comenta que mentre el servei militar no sigui voluntari, els catalans el prestaran en temps de pau en territori de Catalunya. No consta. Són diferències, com podeu veure, els buits a la dreta o a l'esquerra, de canvis, d'oblits, de rebuts sovint de les Cortes espanyoles de moltes de les demandes que el poble català havia fet amb l'Estatut de Núria. Definitivament, l'Estatut d'Autonomia del 32 va tenir diverses competències.
L'Estat s'encarregaria de la defensa, de la hisenda, de la política monetària, de la legislació laboral, de les relacions internacionals a través de les ambaixades, de controlar les fronteres i els arancels, els impostos, els productes que venen de fora, i també de tot contacte amb l'Església, les relacions amb l'Església. Mentre que per a Catalunya, per la Generalitat, quedarien les següents competències. Podria dirigir justícia, podria encarregar-se de l'ordre públic, d'aquí apareixen els Mossos d'Esquadra, obres públiques, dret civil propi de Catalunya, sabem que això era una gran diferència respecte al dret civil espanyol, ensenyament a mitges, parlant d'aquella doble xarxa educativa, però, evidentment, sense autofinançament, la qual cosa va posar molt difícil aquesta tasca governamental de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat dispondria d'uns òrgans de poder, que és el Parlament, triat per eleccions de sufragi universal, eleccions autonòmiques, un govern, un president de govern i un tribunal de cassació.